Projecte guanyador del Premi Jordi Peix i Massip 2019. Som un conjunt de 28 ADFs federades de les comarques de l'Alt Penedès, Baix Penedès i Garraf, i entre tots ho fem tot, com aquell qui diu. Som els impulsors d'aquest projecte del bosc i l'hort de les escoles. Considerem aquest espai com un espai d'aprenentatge adreçat a més d'un potencial de més de 2.000 alumnes de Sant Sadurní d'Anoia. És un espai municipal d'unes 5 hectàrees aproximadament, on hi ha diferents ecosistemes. Tenim bosc de ribera, bosc de pi blanc mediterrani, alzinar, zona d'horta, i el que volem és recuperar-lo perquè actualment està degradat, i aquesta recuperació els protagonistes han de ser els alumnes de les escoles de Sant Sadurní. Un espai que volem que sigui tot un conjunt de vida. Hi ha d'horta, hi ha els arbres fruiters, els arbres autòctons, tots els setos vegetals, l'aigua, tot que sigui un conjunt. Això és la biodiversitat i la biodinàmica de la vida. Respectar aquest tempo. Volem que sigui una aula en plena natura, però no solament activitats de natura i de lleure. Tenim demostrat científicament que la retenció dels coneixements pot arribar fins a índex de fins al 90%, cosa que en una aula no s'aconsegueix. A mi m'agradaria, i m'agrada, de fet, també ho veig ja, que vagin prenent consciència de la formació d'un fruit, de la formació de les plantes, quin és el seu cicle de vida i el per què. És un projecte obert, cada escola proposa activitats per fer. Tradicionalment aquí a Sant Sadurní d'Anoia hi venen gent, venen esportistes a fer footing, ciclistes, transita gent per aquí. Si l'adequem i fem senders i camins i senyalitzacions, és un espai que la gent en podrà gaudir, molt més del que se'n gaudeix ara.